Canvi de marxa és una activitat educativa impulsada per la Fundació Privada Sense Ànim de Lucre Mutual de Conductors i amb el suport del Servei Català de Trànsit, que té l'objectiu conscienciar els joves d'entre 14 i 18 anys sobre les causes i conseqüències dels accidents de trànsit, així com fomentar conductes responsables i d'autoprotecció en aquest tram d'edat. A l'acte, que tindrà lloc al Teatre Principal d'Olot a les 11 hores, està previst que participin uns 250 alumnes de diversos centres educatius. L'activitat consisteix en la representació d'una conversa telefònica entre dues germanes, una de les quals presencia un accident de trànsit quan es dirigeix en cotxe cap a la discoteca i truca a l'altra i li explica la situació. Durant el seu relat, s'intercalen vídeos informatius i també testimonis reals dels cossos d'emergència que s'ocupen de la gestió més immediata de l'accident, així com de víctimes i familiars. L'objectiu és que les noves generacions s'eduquin en la prevenció de la sinistralitat i l'adquisició de conductes que els protegeixin dels perills de la via pública i que els facin responsables. La central ens va comunicar que hi havia hagut un accident de trànsit, possiblement amb ferits, al carrer Bisbe Lorenzana. Nosaltres, com fent sempre, vam posar llums i sirenes i ens vam adreçar al lloc. A l'arribar-hi vam veure que es tractava del nostre company. Un company que també treballava de nit, igual que nosaltres, i que aquella nit, aquell dia, havia demanat festa. A l'escola et preparen per afrontar situacions complicades, on les emocions juguen un paper important. Aquella nit, el que menys m'esperava era trobar un company accidentat. A l'arribar al lloc, vam veure el cotxe que havia xocat frontalment amb la façana d'un edifici. El company estava a dins, immòbil, assegut al seient del conductor i una mica tombat cap a la banda dreta. Vam anar cap allà de seguida. En Ferran va obrir la porta. A mi el cor m'anava a mi. No feia més que demanar com està. Ferran, com està? En Ferran va contestar que tenia constants vitals, però que estava malament, que li semblava que estava molt malament. Un accident amb atrapats a la carretera que anava de Manlleu a Vic. Això passava en aquella època que es fa el Festival de Música Viva, que suposo que tots coneixem. Vam deixar el que estàvem fent, vam pujar els camions, i amb urgència, perquè cada vegada ens enviaven més notícies de que hi havia gent atrapada i n'hi havia més d'un, ens vam dirigir al sinistre. Quan vam arribar, vam trobar dos vehicles fora de la carretera. Un Golf blanc GTI, al voral dret de la carretera, i un altre, un tot terreny petit, marca Toyota, de dos portes, que estava encastat contra un arbre. De seguida, quan vam arribar, la policia i els serveis sanitaris que havien arribat abans que nosaltres ens van dir que teníem que treballar molt de pressa perquè hi havia una nena petita atrapada dintre del tot terreny. Això ens va fer anar encara més de pressa, més atabalats. Tot se'ns va venir al cim. Els nens són el primer. Vam trobar un senyor que estava sent atès per la policia i pels serveis sanitaris al terra, aparentment sense masses ferides. Vam accedir dintre del vehicle i no vèiem a la nena. Només vèiem una senyora d'uns 40 anys que estava atrapada amb el seient tirat enrere i aparentment morta. Nosaltres vam entrar com vam poder. Jo vaig entrar pel vidre del davant del cotxe, que estava petat, i els meus companys van començar a fer servir les eines que tenim per excarcelar els accidentats. Tallant xapa. Tot el de pressa que podíem vam accedir dintre de l'habitacle. La nena no la vèiem,
Només la sentíem plorar, però no la vèiem. No sabíem on era. Com pot ser que s'hagi perdut una nena dintre un cotxe? La seva mare li havia salvat la vida. La seva mare estava a sobre de la nena, amb seient i tot. I vam tenir, quan vam sentir els plors que venien de sota d'aquella senyora, vam mirar d'aixecar el seient. No podíem. Vam fer palanca. No podíem. El suor ens queia per tot arreu. I la nena plorava, plorava. I no sabíem què fer. Un altre company em va ajudar, va fer palanca amb aquell seient i vam aconseguir retirar el seient lateralment. Amb la senyora, evidentment amb la senyora encara lligada amb el cinturó. Però la nena era el primer. La nena era el primer. Nosaltres, quan vam poder accedir a la nena, vam trobar que la cadireta, era una nena d'uns 6-7 anys, la cadireta, i el cinturó li estava agafant el coll i no la deixava respirar. Amb un ganivet vam tallar el cinturó i quan ella va poder parlar, no només plorar i gemegar, va dir unes paraules que no oblidaré mai. On és la mama? On és la mama? Era un festivo y bueno, habíamos hecho casi nada en todo el día. Por la tarde, sobre las 8 de la tarde, nos avisan para un servicio en un domicilio. Llegamos nosotros, llegaron bomberos, llegó policía, llegó todo el mundo, pero nadie abrió la puerta, había sido una falsa alarma. No se habían activado para nada. Cuando habíamos acabado de asegurar que no había nadie que nos necesitara, decidimos ir hacia el hospital para cenar, que eran casi las 9. Y nos avisan de un servicio, un accidente fuera de Olot, de moto, una chica que tenía más o menos vuestra edad y que estaba inconsciente. Había solo una víctima. Mientras íbamos hacia el lugar del accidente, íbamos diciendo en voz alta qué haríamos cada uno. Quién se cuidaría de vía aérea, quién se cuidaría de circulatorio, bueno, un poco el recordatorio de lo que tenemos que hacer. Poco antes de llegar a donde ya estaba la víctima, veíamos a quienes tiraban al suelo y gente que ya había parado. Al llegar, yo me agaché y pregunté a su compañera, que estaba de pie con dos cascos en la mano, cómo se llamaba. Me dice el nombre de la persona que estaba tirada en el suelo, la llamo por su nombre y no hay respuesta. Mi compañero, el médico, ya sabía que solamente respiraba y latía, no había ningún otro signo. La inmovilizamos, la giramos, la pusimos sobre la camilla y la metimos en la ambulancia. Dentro de la ambulancia pusimos vía, medicación, intubamos. Bueno, imagino que esto suena chino, lo que seguro que ya estáis previendo de que la situación era complicada y era grave. Ahí tuve mucha suerte de que mi cabeza tomara el mando en vez de mi corazón, porque cuando me di cuenta, la persona que habíamos cargado dentro de la ambulancia y que estaba muy grave, era una niña que yo conocía desde el primer año de vida. Había compartido con mis hijos guardería, colegio, excursiones, fines de año, incluso aniversarios, bueno, todo cosas buenas. En cambio, a mí me estaba dejando una parte realmente mala, ¿no? Pensábamos que ya había pasado el momento más malo, pero bueno. En pocos minutos nos llamaron a la puerta, eran los mozos que habían llegado los padres al lugar del accidente. Mi compañero, el médico, bajó, habló con los padres, les explicó la gravedad del caso y que nos trasladábamos hacia Girona, Trueta. A mi m'ha tocat el paper de per vida. I perquè les coses canvien en un segon. Jo no m'imaginava que em passaria això. Si algú m'hagués explicat fa 3 anys que la meva vida seria com és ara, li hagués dit que estava boig. Jo era d'aquelles persones, segur que com molts vosaltres, que pensava que aquestes coses ens hi passaven als altres, que a mi no m'havien de passar. I vet aquí que em vaig equivocar. Ho tenia tot. Una dona, fills, una vida feliç i sobretot una cosa que jo crec que poca gent arriba a tenir mai. Vaig aconseguir ajuntar a una
el que més estimava, la meva passió, el meu hobby, amb la meva professió. Jo era guia de muntanya, aquí al costat, a Vall de Núria. Imagineu-vos quines coses. Em guanyava la vida caminant, portant famílies, portant joves com vosaltres a descobrir la muntanya i la natura. Feia escalada, feia descens de barrancs, feia alpinisme, feia esquí de muntanya, activitats de risc que tenia controlades perquè era la meva professió i perquè coneixia molt bé els riscos d'aquestes activitats. I vet aquí que no vaig valorar el risc d'entrar en una carretera. Ja us dic, ho tenia tot. Jo us explico amb quasi bé emoció i amb alegria perquè és un bonic record que jo tenia la sort de fer coses que la gent normal pues no pot fer, no? La gent quan s'aixeca, els vostres pares, tothom que va a treballar pues agafa el cotxe, se'n va a l'oficina o al lloc on treballa i passa el dia així, no? Jo molt sovint em quedava a dormir a l'alberg del Pic de l'Àguila perquè feia xerrades, una com les que estic fent ara, però explicant altres coses de seguretat a muntanya, de natura, etc. Les feia a la nit i em quedava a dormir a l'alberg. I tenia la sort d'anar a treballar d'una manera molt curiosa. M'aixecava, era encara de nit perquè és hivern i m'aixecava ben d'hora, em posava una llum frontal, em posava les botes d'esquí, em posava els esquís de muntanya i anava a esquiar per les mateixes pistes de l'estació, acabades de trepitjar, totes perfectes, totes llisses. Era la primera persona de la dia que les tocava i baixava cap a la meva feina esquiant. Imagineu-vos, quin record per mi això. Ara ja no ho faré mai més. Em sentia feliç, em sentia viu en aquells moments. Era el màxim, això. I ja us dic que ho vaig perdre en un segon. Tornava de les vacances, a l'estiu, havia fet coses amb els meus fills que no sabia que era l'última vegada que les faria. I vaig decidir, em quedaven un parell de dies de festa encara, vaig decidir anar a entrenar, anar a fer les coses que m'agradaven, córrer, nedar, anar en bicicleta. I ve d'aquí que un migdia, després de dinar, vaig donar un petó a la meva dona, als meus fills, vaig posar-me el casc i vaig agafar la bicicleta, vaig agafar la carretera. I al cap de 10 minuts la meva dona rebia una trucada d'una amiga que li deia que el seu home havia tingut un accident i que havia de baixar corrents cap a la població de Messabar. No sé si anava una mica massa ràpid, crec que no. No sé si anava no massa concentrat. Això tinc sospites de que poder hagués pogut anar més per lo que estava i no pensant en altres coses. Però el que va passar va ser que una furgoneta es va incorporar sense veure'm de forma sobtada a la carretera, a l'entrada de la població, i jo la vaig esquivar. Em vaig pensar, ostres, què fa aquest? Uf, surto. I vaig sortir, però sí, vaig sortir de la carretera i vaig picar frontalment amb una paret de pedra. Poder anava 30-35 km per hora, no massa. I allà es va acabar tot. Vaig perdre el coneixement, tot i que portava el casc, sort del casc, que si no estaria aquí parlant amb vosaltres. Vaig perdre el coneixement i al cap d'uns minuts em vaig despertar, no sabia quasi bé res, no sabia ni qui era ni on estava, però sí vaig tenir la sort que la primera cara que vaig veure era la d'un amic, un company de Núria, que m'estava atenent perquè, bueno, els dies de muntanya i els monitors i això, doncs tots tenim, bueno, unes nocions de primers auxilis, no? Em deia, Quique, notes? Ho notes? I jo li deia, notar el què? M'estava pessigant les cames perquè tenia la sospita de que tenia una lesió a la medul·la espinal, a la columna, que me l'havia trencada.